Soc de la classe de Darwin de l'Escola Andorrana de la Massana. Us vull presentar el llibre de l'Osvald, l'elefant musical, titulat per la Chus Fernández, editorial Barcanova. Els personatges principals són l'Osvald, un elefant que estava boig per la música. També surten els seus germans, els seus pares, els professors i els professors de música. La història explica d'un elefant que li agradava la música i que tots es burlaven d'ell i els seus pares no li feien ni una mica de gràcia. La part que m'ha agradat és quan l'Osvald va ser un gran musical. Recomanació del llibre per 3 motius. 1, que és molt divertit. 2, l'Osvald ens ensenya com és la vida. I 3, que és molt divertida. Gràcies.